Amigues, la veritat és que és trist que en un dia com avui vostè vinga i faci el discurs i comença com ha començat el discurs. Sí, senyor. Ha començat el discurs com si no hagués escoltat, per exemple, el meu discurs o el discurs del company de Ciudadanos. Perquè vostè ha començat per una cosa que jo no sé si vostè està escoltant-me a mi, però jo he parlat d'això també. I he aplaudit la resta de la cambra. Home, han aplaudit a ses peus. Després, senyora Garrigues, jo no sé com té vostè la vergonya de vindre ací i tractar-nos a les persones LGTBI com si fórem adolescents. Exacte. Som majors d'edat. Som majors d'edat. Per què contraposa vostè l'opinió d'uns determinats experts a l'opinió de les persones LGTBI, dels col·lectius LGTBI, que hem patit la discriminació, que hem patit l'odi, que hem patit l'assetjament? Per què? Qui millor que nosaltres coneguem aquesta realitat? Qui és vostè per a posar per davant del coneixement de les persones LGTBI el que diuen experts? Quins experts? És que vostè va portar a la comissió que deien que són malalts. Ells són experts. Sí, senyor! Per referir vostè com experts. Mire, vostè, a falta d'argumentari, a falta d'una posició del seu partit, perquè no sabem encara què pensa el Partit Popular sobre els drets de les persones LGTBI, a falta d'una posició, ve així i tira d'argumentario. Ha parlat de la Constitució, li falta parlar de Catalunya. Ara parla de Catalunya. I de Venezuela, té raó. Mire, parla de que és una declaració d'intenciones. I jo li pregunto, en els 20 anys que ha governat el Partit Popular en la Comunitat Valenciana, quantes declaracions d'intencions ha fet el Partit Popular respecte als drets de les persones LGTBI? Ojalà haguem fet alguna declaració d'intencions semblant a esta llei que és integral, una llei que és plena, potent i que compta amb el suport de tot el col·lectiu LGTBI. I després parla de que en esta llei excloem encara més a les persones LGTBI perquè creem vivendes tutelades exclusivament per a persones LGTBI. Clar que sí, però vostè no sap, i a més li ho van dir en la comissió, però és que vostè no escolta. Vostè no sap que n'hi ha persones LGTBI que patissin exclusió precisament per ser LGTBI i que si s'ajunten altres persones que no són LGTBI, possiblement s'estarà fent encara més aquesta exclusió pel fet de ser persones LGTBI. És que vostè, jo no sé, vostè va estar en la mateixa comissió que jo. Va estar en la mateixa comissió que jo. Si ja li ho vam explicar, vostè va portar aquest tema fins al final, va portar-lo també a l'últim ple. Si ja li ho vam explicar. I després diu, d'on està la llibertat de los centros? És que als centres els hem de donar també llibertat de poder triar la raça de les persones que acudissin als seus centres? Està dient vostè que en aquests centres s'ha d'estudiar que està molt bé ser de diferent color, però no està molt bé tenir diferent orientació sexual o identitat de gènere? Està dient això? Ries, per favor. Està dient això? No ho sé, jo pregunto, eh? Senyories, per favor. Quan es referís a això, a què s'està referint? Quan es referís a això, a què s'està referint? A què s'està referint quan parla de la llibertat d'elecció de los centros? A què s'està referint? Expliqueu. Llibertat d'homofòbia. Bé, Ries, no per continuaré favor. Perquè és que la veritat és que és per a continuar i no parar. Moltes gràcies. Señoría.